El conseller delegat de la xarxa de televisions locals de Catalunya ha estat als estudis de Televisió de Cardedeu. Francesc Pena ha visitat els platós i la resta d'instal·lacions i, acompanyat per diversos membres de la Junta, ha conegut de més a prop el nostre funcionament. Pena ha destacat la voluntat de servei al poble que s'hi respira. Aquesta identificació que veig en els responsables de la radio televisió de Cardedeu, de que allò que han de fer realment ha de ser un servei per al poble, jo crec que és la gran fortalesa i, i per això demostra que, que sou un mitjà de cà. No? Pena ha valorat també la col·laboració que hi ha actualment amb la XAL, la xarxa de televisions locals, i és que des del setembre la nostra televisió proporciona regularment notícies i reportatges que s'emeten per la XAL i per d'altres televisions locals. I, home, jo crec que la xarxa s'ha rebut, per part de la resta de televisions i dels companys de la xarxa, s'ha rebut amb orgull, perquè al final el Ràdio Televisió de Cardedeu no deixa de ser un referent i, i, i aquestes col·laboracions eh, que, que tenim eh, són positives per a tots. Estem molt contents. De fet, de la conversa amb membres de la Junta de Televisió de Cardedeu n'ha sorgit la voluntat i el compromís d'ampliar la col·laboració que hi ha ara amb la Xal. Pena també ha parlat del present i el futur de les televisions locals. Reconeix que hi estaven molts canvis, però és positiu i creu que el futur passa justament per saber treballar en entorns dinàmics i ser conscients que els mitjans locals han de ser participatius. jo he tingut espai per fer un plató com I sempre he